del Ipuc, la dolçaria florida. Té les plomes perfumades i una cirereta de vidre. Dalt d'un roure, l'esquirol salta a guimba, pren el sol, mentre escolta un cuat i la rodosa la té tot. Acaba la cançó amb la cua de timó, el gossell llena amb l'aire, l'esquirol salta a vola a Granada, per gaudir els cancells que ofereixen tens ocells. La serp i els centpeus, passeia una serp pel prat, vestida de vius colors, indi, blau, verd, violat, groc, taronja i vermellós. I diu coqueta el centpeus, estrena vestit, no ho veus? Ell contesta molt galant, és bonica i elegant. També a mi m'agradaria presumir i ser més vistós. Va i compra la merceria 100 mitjons de tots colors, uns de llana i altres de punt, que es col·loquen d'un amunt. Mentre els dos van de bracet, els dos veuen una formiga que no es perd ni un detall. Havia de dir que arran de terra hi volia un doble arc de Sant Martí. La girafa. La girafa, emperonar, devorant pan xocolata, tot el cor es va atacar. Li diu burleta, un moixó amb una gran riallada, si et podessis trobar jo, li contesta la girafa. Lluiré taques molts anys perquè les trobo elegants. I ara totes les girafes es passegen orgulloses presumint aquelles taques. Gol poma, per gol poma, poca broma. A les nostres contrades ens agrada acollir els de terres llunyanes que hi desitgin venir. Però no hi volem, no, cap cargol invasor. Vam córrer de tot el mosat. Cada any li creix amb gana del cap. En fica sang, entre matolls, roures i fil, valors, escales, turons i fins. Corpí, malvell, el que toca fa tumor. Potes llargues, macarat. Estranges, curtes, ben soldats. Escorpí, malvell, no vull veure, fuig d'aquí. L'eriçó, al capvespre, a la nit, l'eriçó surt de llit. Busca cucs, ratolins, grills, llimacs i els insectes despistes. L'eriçó, quan té por, escargola i rodola, rodola, i rodola com si fos una bola. La cadernera i la granota, la cadernera des del niu, sent un rauc repetitiu. Rau, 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 rau. I observa que en un bassal salta i canta un animal. Ens atabales, granota, i un xic enfadada. Només saps aquesta nota? Amb el teu raucar pesat, els meus fills has despertat. Si m'escoltessis, granota, xuxugui, xuxixugui, aprendries més de nota. I amb aquesta melodia, do, re, mi, fa, sol, la, si, sí que podríem dormir. Tortuga. No és oruga, la tortuga, ni tampoc fa el baró. Fa espaiuga a poc perquè porten madura i caminen sense els llocs. El ratolí i el gat. Resumeix el ratolí que de tots els seus col·legues, ell és qui té el nas més fi. Les molinos no s'adonen que les fien ja fa estona. En bon salt l'enxampa el gat i li diu amb la burleta: no exigiràs molt, rateta, si m'haguessis olorat, jo no t'hauria atrapat. El talpó i l'espantall. Al vell mig d'un camp de blat, el pagès de la masia, espantall ha col·locat. Un ninó tot eixerit, amb corbata i ben vestit. El sembrat vigilarà que els ocells no mengin gra. El pagès de la masia ha fet en terra bastall que ha molestat un talpó. Dins del seu amagatall dormirà com un liró. El talpó no diu ni piu i per tot el món se'n riu. Sap que arribarà el moment de donar-li un escarment. Decidit l'animal, trapella desvergonyit, s'enfila pel seu canal i se li passeja pel pit.
se li gronxa la seva panxa i com li buf fa el malic. Amb l'ensurt fa un sorollós esternut, li cauen els pantalons, capa, corbata i mitjons, bigot, ulleres i barret, ja no es pot aguantar dret. Ja ha caigut l'espantall, els ocells, quin gorilall, canten, piulen, xisclen, volen, fent tiroletes a l'aire, i gràcies al talpó, menjant gra abundó, qui ho diria que l'espantall s'espantaria? Piu, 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 piu. La cigala, els ocells de la cigala, zic, zic, ziga-ziu, ziu-ziu, cridaré, repetitiu, ens recorda que és l'estiu. Guareta, no sé balancí, fràgil elegant, mallonat, mallogant la cua com una batuta que marca el compàs. Doncs camina, Jorge, camina flotant. A ballarenga blava, quan et mous entre el brancatge, amb un vol tan ondulant, recordes el mar, l'onatge i un vaixell que hi va jugant. Amb capa, cua i capell, intens color blau marí, incansable fas camí. Em pots dir el teu destí? Ocells de paper, a l'escola, l'esquirol, la guineu, el cap, l'hidral, la fagina, la riso, amb la porta cançó. Plega, plega, paperet, que farem un ocellà. Plega, plega, paperet, que farem un ocellà. I ens diu el mestre, un gat fet ara el fuix de paper i altres pintures pinzell, podeu fer bonics ocells. Quan la feina han acabat, diu content el mestre d'art, aquests ocells tenen vida! I afegir el mussol, no són ocells de mentida, sinó ocells de tan igual, sorprès pel petit senglar. Ja es comença a enlairar, seran de calç de paper, quina mans han pogut fer. I el calç aixeca en el vol, els vidres del barri de dalt. La part igual que ferró, la funció que té de tot. El nivell de cua neta, el passaré i l'oreneta. Per sobre, quan l'estiu, t'escondeix pel seu niu. El rossinyol, l'escolto de dia, l'escolto de nit, quin cant més bonic. Ocellet petit, tens tota la cresta amagada al pit. Amic rossinyol, s'ha de viure de tenora i flauta, músic de sapa. Tan bon punt comences el teu màgic concert. Fins i tot l'aire s'atura i el sol i la lluna es piquen lluny. Ja que volia saber de llet. Decidir es diu l'ovella. Jo vull saber més que ningú. Per això em caldrà aprendre des de la A fins a la U. Li contesta uns companys, amics seus, des de fa anys. El roquet, també el cavall, la gallina i la vaca. Només sabem una lletra, poc us podem ensenyar. El roquet fa I, A, I, A. I així aprèn la lletra A. Diu l'ovella, jo ja em sé la lletra E. B, B. Renilla el cavall. Sóc el mestre de la I. La gallina fa ah, ah. I així aprèn la lletra O. La vaca li i diu la lletra U. Satisfeta diu l'ovella A, E, I, O, U. Ara només em cal una escola per aprendre allà. El cucut del bosc sóc que l'ocell més viu. Cucut, cucut. Ja que a mi no em cal fer niu. Cucut, cucut. De segur heu sentit dir. Cucut, cucut. Que uns altres el fan per mi. Cucut, cucut. Mentre jo em cal festiu. Cucut, cucut. A tots alegre l'estiu. La merda. Em desperta el dematí, el xinxon d'una merda, que ara viu al meu jardí, tot fent niu en fang i molsa, dalt d'un arbre en el brancam.
amb la seva flauta dolça, m'obsequia el seu vell cant. El reietó, de la branca branquilló, de branquilló a la branca. El reietó canta, canta el reietó canta, canta. Quan acaba la cançó, amb una alegre volada, cerca el fruit d'un ginebró perfum per l'estimada. La rateta ja no vol escombrar l'escaleta. N'està tipant la rateta d'escombrar cada dia l'escaleta. Li proposa a l'amic que festeix, que la festeja, ratolí, perfet i la neteja i ella rufa el molt bé. La proposta li desplau, li diu ella molt seriosa. Doncs adéu, adéu-siau. Qui no sap agafar un escom d'estimat ratolí mai podrà casar-se amb mi. Jo he après els colors de l'esquirol. Jo he après a ser a esperar-me a quan em tocava dir la meva poesia i també m'ha agradat molt quan pintàvem les màscares i he après el color del rossinyol i la poesia que m'ha agradat més ha sigut la dels ocells de paper perquè era molt divertida. Jo he après a memoritzar la poesia. Actuar sense paper. Jo he après a ser respectuós amb els companys, esperar-me el meu torn de gravar. I la poesia també que m'ha agradat més ha sigut la de la girafa, perquè m'ha agradat molt i feia gràcia. I ja està. Les coses de l'escorpí. He après a pintar una guineu. M'ha agradat molt d'anar vestit de serp. He après a dir bé les paraules i a dir bé el que vidal. He après a compartir amb els amics el que jo he sabut. Jo he après a recitar poesies amb els companys. Jo he après a aprendre quins són els colors del cabirol. Jo he après que no sabia quants animals hi havia. Jo he après a fer els ocells de paper. Jo he après a saber que era una quareta. He après a dir la poesia meva de la tortuga. Què més? Jo he après la poesia de l'estirol tota sencera i ja sabia que era un rum. I jo he après la poesia de... I tu, Alba? Jo he après la poesia de l'escorpí.